Les Gorges de la Fou són a 2 quilòmetres d'Arles per la carretera de Prats de Molló a la Catalunya del Nord. Són a l'enclavament de 3 municipis, el de Cortsaví, el d'Arles i el de Montferrer. Aquests municipis han condicionat el lloc per tal que es pugui visitar sense cap risc. En català, fou equival a barranc, pas estret, gorja. Les Gorges de la Fou en alguns punts són molt estretes, poc menys d'un metre, la qual cosa fa dir als qui promouen el turisme que és la més estreta del món. El torrent de la Fou és el causant d'aquesta enorme clivella. Sembla mentida que aquest irrisori filet d'aigua hagi pogut erosionar la muntanya rocosa durant milers i milers de segles fins a arribar a produir aquesta esquerda de més de 200 metres de profunditat. Però no solament ha fet el forat, sinó també una xarxa de galeries i de coves. La llargada total de la gorja és de 1.740 metres. Hi ha llegendes que expliquen que la gorja era habitada per bruixes i per genis hostils. Potser per això, fins no fa gaire anys, ningú no havia gosat d'entrar-hi. O almenys això és el que es diu.
Aquesta és la Gruta dels Trabucaires. S'explica que fa 150 anys s'hi havien amagat una colla de bandolers procedents de la Catalunya del Sud, per tal de no ser trobats per la justícia. Se'ls anomenava així, és clar, perquè les armes que utilitzaven eren els trabucs. Cortsaví és un municipi de la comarca del Vallespí situat al vessant meridional del massís del Canigó. El poble és a l'esquerra del torrent de la Fou i conserva una ferma torre rodona de defensa. Cortsaví és en un lloc prominent on hi havia hagut un castell, des d'on es divisa una bona panoràmica i se l'anomena el Balcó del Canigó. És un poblet polit i endreçat, una vila pintoresca amb carrerons estrets i empedrats, on es conserven força vestigis del seu passat immediat.
L'església és dedicada a Sant Martí, però no és pas aquesta la primitiva església, sinó una altra en ruïnes situada a un quilòmetre i coneguda per Sant Martí de Cortsaví. És isolada i envoltada de prats, un lloc molt adequat per dinar-hi a l'aire lliure. Albert Roig és qui ens explica les característiques d'aquest temple que antigament havia estat envoltat per la població. És una església romànica edificada a finals del segle XII i primeries del XIII. Criden l'atenció aquests dos ulls de bou de la capçalera. El temple ha estat consolidat com a ruïna per l'Associació de Sant Martí de Cortsaví. En aquest vessant del Canigó, al sector pròxim al Puig de l'Estrella i a la Torre de la Batera, hi hagué una zona metal·lúrgica actualment desapareguda. El mineral de ferro hi és molt abundant i ha condicionat, com veurem, el tarannà de les poblacions més properes. Les bagues són especialment boscoses, amb preponderància dels castanyers. La recol·lecció de tòfones és tradicional. A la confluència del riu Montferrer amb el Tec hi ha Arles, la població que per aquest motiu és anomenada Arles de Tec. Els campanars de l'abadia i el de l'església de Sant Salvador són els que més destaquen. Envoltat d'un esponerós jardí amb ferms exemplars d'avet i de magnolier, hi ha l'Ajuntament de la Vila. Arles ha estat una població molt feinera que va viure molt de temps del treball de les fargues. A finals del segle XIX, principis del XX, va conèixer un renaixement econòmic gràcies a la millora dels mitjans de comunicació. Així, va desenvolupar diferents indústries i conreus: ferro, tèxtils, xocolates, castanyers, pomes... Avui la població aprofita essencialment els recursos del turisme. Un passeig pels carrers de la ciutat ens farà descobrir l'església de Sant Salvador amb el seu campanar romànic. L'interior conserva interessants retaules barrocs. Cases senyorials amb balconades de ferro forjat i molts altres elements, també de ferro, escampats per la vila, són el testimoni de l'època en què fou ciutat industrial i centre metal·lúrgic. Aquest nucli de poblament, el que estem ara a Arles, ha sigut precisament el nucli d'assentament del monestir, que és on estem ara al davant, el que ha creat i ha donat origen a tot el poblament que hi ha aquí al voltant. La presència d'aquest monestir de Santa Maria d'Arles en aquí ja es documenta en el segle VIII, però assentat o posat a uns banys públics que hi ha aquí uns 4 quilòmetres d'Arles. Amb uns antics banys públics romans, en allà s'hi va establir una de les primeres cel·les monàstiques del segle VIII. Posteriorment, després es traslladen aquí al centre i a partir d'aquest nucli, que serà el que veurem ara, es crea tot aquest poblament al voltant del monestir.
Aquest cas és molt similar com molts altres monestirs, fins i tot de la nostra banda, de la banda nostra, que estem més habituats del Pirineu, com per exemple pot ser el monestir de Gerri, com pot ser a la banda més de la plana Scala Dei, com pot ser el monestir de Ripoll, que es fan comunitats monàstiques en indrets on hi ha explotacions naturals de gran importància. Gerri la Sal, el famós monestir de Gerri, és perquè arriba a tenir el domini total del control de la sal i la producció de la sal, que en etapes medievals era com un autèntic maner o com una autèntica mina, vull dir, era d'un valor molt preuat. A Ripoll, indiscutiblement, el monestir s'assenta en un dels centres de producció de ferro més importants d'aquell indret. I a Arles, que som aquí, s'assenten en aquest indret i munten una comunitat monàstica amb un dels centres productors de ferro més importants de tot el sector. Podem veure la façana i, en especial, aquestes dues torres cantoneres, aquestes que tenim aquí, i que formen part, les dues torres, del perímetre murat, del perímetre que envoltava, la muralla que envoltava, el nucli de poblament. I ara nosaltres representa que estaríem en els barris de fora muralles, que ja a partir del segle XIV es va anar expandint i es va anar creant al voltant del poblament. De l'abadia de Santa Maria d'Arles cal destacar les escultures del portal, que són unes de les primeres manifestacions de l'art romànic pirinenc. A l'esquerra de l'entrada principal hi ha un sarcòfag del segle IV, vestigi de l'època visigòtica, conegut amb el nom de Santa Tomba. Conté sempre aigua cristal·lina que no se sap d'on ve. Cada any, el 30 de juliol, per la festa major, se'n treu l'aigua. A l'interior es veneren els sants patrons Senen i Abdó o Abdon, els famosos Sant Nin i Sant Non de l'ermita de Togores de Sabadell. També presideixen un retaule barroc. Aquí es conserven les seves relíquies, les quals es treuen en processó també per la festa major. A finals d'octubre se celebra la vinguda dels sants, arribada que es va produir al segle X. El gran orgue és l'última joia heretada dels monjos. Amb la seva tonalitat d'origen, fa d'Arles un lloc assenyalat de la música barroca. El contraabsis, situat sobre alçat al damunt de la porta principal, és un conjunt arquitectònic de tipus carolingi amb frescos datats al segle XIV, restaurats recentment. També es conserva una ara d'altar, romànica, amb força inscripcions. En una hi llegim el nom Bernard. El claustre de Santa Maria d'Arles va ser construït entre 1261 i 1303. És per això que té una arquitectura de transició entre la sobrietat romànica i la sumptuositat de l'època gòtica. Cal remarcar que dues de les portes d'entrades del claustre donen directament al carrer. Això fa que sigui molt visitat i transitat. Al centre del jardí hi ha una creu de ferro del segle XVI.